estos tíos se van a enterar. Voy a arrancar una por una con mis propias manos. ¿Qué se piensan que es esto, un cementerio? Vas a ver a este abuelo de mierda. ¿Qué es eso? ¿Un cementiri? ¿Eh? No. ¿No? És una... Què és? Una petició. Una petició? Bueno, però no tots estem d'acord amb aquesta petició per... Ah, o sigui, jo aquí, ara jo aquí, posaré tot de creus de tota la meva família aquí enterrada. Aviam què us sembla. Perquè jo sóc catalana, molt honrada, i no sé què collons està fotent aquí, al mig d'un dia preciós, al mig de la platja, foten aquí unes creus de morts. Què és això? Què és això? Què és això? No, no, què? No facis això, sisplau. No, què? No, no, és que no ho reculli. No ho reculli. Bueno, escolti, jo ara el que faré és cridar la policia perquè tot això és il·legal. Molta gent la crida la policia. I què? I què m'has de dir? Que la policia està a favor vostre? No, senyora. Escolta, una cosa és la política i una altra cosa és que els nens es pensin que això és un cementiri. Què és això? Però què us penseu que és això? No, no vaig a cap puesto perquè tu m'estàs molestant. Tu ves-me a filmar i posa'm un tonton i la cara. Tu també ho estàs fent. No, jo no estic filmant a ningú. Estaves filmant que t'he vist que estaves filmant. Bueno, doncs ara et filmaré a tu per saber que ets tu el que estàs posant les creus, vale? No, jo no t'estic per posar les creus. No, bueno, és aquest senyor. És igual. Tampoc aquest senyor. Vale, molt bé. No, jo, i tant.